Hola, bona tarda. Intentaré ser breu, tot i que és difícil, i bueno, agafant el teu enllaç en aquell moment de quan es produeix l'atac terrorista, hi ha tot un seguit de protocols que s'activen, com ha dit molt bé la Montse, pel CSICAT, que és qui activa tota la coordinació, i és quan es posen en marxa multitud de serveis, com són els cossos i forces de seguretat, els serveis d'emergència, els serveis socials i d'urgència de l'Ajuntament, els serveis de protecció civil, els serveis mèdics i els metges i metgesses de l'Institut de Medicina Legal i Forense, i alhora també, posteriorment, activen els serveis d'atenció a la víctima del delicte del Departament de Justícia. A nosaltres no ens van activar a les 5 de la tarda, però sí que ens van activar a les 11 de la nit, i ens activen perquè hi ha tot un procediment, que és un real decret, que tampoc entraré en el que explica aquest real decret, que indica les actuacions que ha de fer l'Institut de Medicina Legal en aquestes situacions d'atac terrorista, com pot ser l'aixecament del cos, la identificació del cos i la identificació de les causes i tot allò que l'entitat judicial ho demani, així com que també hi ha un altre protocol que estableix com ha d'actuar el jutjat d'instrucció. Se'ns reuneixen en aquell moment, érem la Carme, està aquí, la Rosario i la que us parla, més el gerent de la Ciutat de la Justícia, i se'ns convoca a l'Institut de Medicina Legal per veure quina era la magnitud, quants cossos hi havia en el dipòsit, i també perquè estableix aquest real decret que s'ha de crear una zona d'assistència als familiars, als professionals que hi han d'intervenir en aquesta fase ante-mortem, que són els metges forenses, la policia científica, un psicòleg i després i a més també hi ha d'haver-hi un servei d'intèrprets per si és necessari, i tot aquell dispositiu de donar suport a les famílies que es preveia que anirien arribant. Nosaltres, la nostra funció, entenem que era la gerència, i la gerència va determinar que aquesta zona d'assistència fos en l'espai on normalment nosaltres atenem a les víctimes del delicte com a oficines, doncs vam preparar tota aquesta zona d'assistència per tal de tenir, doncs, en un espai els metges forenses, en un altre la policia científica. Perdoneu, m'he deixat els Mossos d'Esquadra, que després havien de fer la comunicació un cop el jutge decretava que aquella persona era qui realment el metge forense li deia que era. Vale? Per tant, també s'havia de donar la notícia, acompanyar els familiars a la zona on estava la càmera, al cos del seu familiar, i fer tota aquesta rebuda, organitzar que allò en un moment donat ens podíem ajuntar com 50 persones perquè els familiars estiguessin ben atesos i no hi hagués una revictimització amb tot aquest procés. Van ser 4 dies que començàvem, no sé si a les 8 del matí i acabàvem a les 3 de la matinada, perquè era constant el ritme de gent que anava apropant-se, de familiars que els anaven portant diferents serveis mèdics, amb tots en ambulància. Vam establir un control de seguretat d'entrada i sortida dels familiars perquè realment no entrés ningú que no hi havia d'entrar. Penseu que teníem molta premsa i mitjans de comunicació fora que volien la imatge del familiar que anava al tanatori a reconèixer. Per tant, moltes vegades em van dir: t'hem vist a la tele. Dic: ja, però jo estava d'esquena, bueno, acompanyant, i que no poguessin veure aquests familiars. Alhora, com sabeu, va ser durant el mes d'agost, a les Rambles, que és el lloc emblemàtic de la ciutat, on hi ha moltíssima gent que no ha passejat per les Rambles, i molts dels morts i dels seus familiars eren persones estrangeres, que estaven de turista. Per tant, havíem de fer també la recepció dels ambaixadors i els seus respectius consulats, havíem de gestionar tot el tema d'intèrprets, més totes les arribades, i preveure en protecció civil de: anem a recollir aquesta persona a l'aeroport, vindrà a tal hora, la tindreu a tal hora a la Ciutat de la Justícia, ves-la a recollir a la porta, porta-la a la sala on estàvem nosaltres, i veure tota l'atenció que teníeu. Penseu que aquests familiars han fet molts quilòmetres, però no sabien que el seu familiar era mort, i nosaltres no els hi podíem dir res. Vale? Per tant, ells esperaven que nosaltres els hi donaríem alguna notícia, quan la notícia era una altra. Per tant, havíem d'estar molt preparats en com fèiem aquest suport. Per posar-vos un exemple, en el cas del nen australià, vale?
va ser el que no hauríem de fer mai els mitjans de comunicació ni les xarxes socials. Nosaltres tenim una sala d'espera pels menors víctimes que està plena de joguets. Us puc garantir que la Carme, la Rosario i jo vam córrer com a boges a guardar tots aquells joguets i que no es veiés que en aquella sala podia ser una sala infantil, perquè quan arribés el pare i la tieta d'aquell nen, almenys no hi hagués aquella afectació, que en van tenir molta. Ens havíem de coordinar amb els serveis, perquè venien molts, que realment les famílies en tot moment tinguessin un psicòleg del servei d'urgències, però com ha dit molt bé la Montse, no sempre tenien a disposició, perquè a més la gent ha de fer torns, un servei per poder fer aquest acompanyament. Per tant, nosaltres també hi estàvem amb ells. En algun moment, quan hi ha l'oficina antemortem, que el que fa és una recollida de la mostra d'ADN, que expliquin si el seu familiar té alguna cicatriu o algun tret característic, les famílies estan molt afectades, perquè ja van veient per on va el tema. Per tant, necessiten un psicòleg. Si en aquell moment el psicòleg del CUESP estava amb una altra família, en algun moment també nosaltres hi vam haver d'entrar i de poder fer aquest acompanyament. Entremig també va aparèixer l'Oficina Nacional d'Atenció a les Víctimes del Terrorisme del Ministeri d'Interior, que també se les va atendre. Una persona d'elles es va quedar amb nosaltres també per fer aquesta atenció i les altres van estar fent el recorregut per diferents hospitals de Catalunya on estaven les altres víctimes ingressades per poder recollir tots els efectes i totes les dades personals per després poder fer un seguiment que em consta que el segueixen fent. Coses, van ser, com dic, moments molt intensos, de moltes abraçades, de plors també, entre els professionals. Comunicar la mort amb un familiar no és fàcil i tenir els professionals que deies, Lídia, dona'm una abraçada perquè fot més. Havíem de gestionar tant que hi hagués aigua, mocadors. Una ONG ens va donar entrepans a punta pala, que sort que vam tenir d'aquells entrepans, perquè també era un tema que era un cap de setmana. I jo penso que de tot això ha sortit l'experiència que ho vam fer bé, ho vam organitzar-ho bé, però que ens cal també una formació més específica i també després nosaltres de poder fer una neteja personal i d'afectació. Amb això ho estem solucionant, tindrem també una formació amb la unitat de trauma per poder activar, perquè clar, el que vam valorar és que va ser en un període d'estiu, hi havia poc personal a la gerència, la gerència està en un to baix perquè a l'agost l'activitat judicial és poca, però si passa ara, potser tindríem un problema de com podem actuar. A partir d'aquí, quan es tanca aquesta fase més crítica, que això ho determina Protecció Civil, se'ns encarrega o s'inicia la fase de seguiment que li donen el lideratge al Consorci Sanitari de Barcelona. Durant tot aquest temps, això va ser a l'agost, que ja comença, perquè la fase crítica és molt curta, a la setmana es comença la comissió de seguiment, ens hem anat reunint moltes vegades i seguim reunint-nos, però una vegada per fer el seguiment de totes les persones que estaven ingressades a l'hospital que anessin donant-los l'alta, i d'altra banda, per veure quines eren aquelles peticions de persones que, com molt bé ha dit la Montse, no estaven ingressades, però que començaven a tenir un efecte psicològic posterior i saber on les podíem adreçar. La idea era que o bé la xarxa psicològica que havia activat el Ministeri o bé realment derivar-les a la xarxa pública a través del CSM. Seguim rebent trucades de víctimes o de persones que van estar en aquell moment allà que necessiten algun tipus d'atenció. Algunes les estan tomant la pròpia oficina d'atenció a la víctima de delicte, les altres les estem derivant en aquesta xarxa o bé en el CSM. I l'altra part era fer un document de bones pràctiques recollint allò que havia funcionat i allò que considerem que hem de millorar. I una de les coses que hem de millorar, per exemple, seria fer com diuen ara, que a vegades fan proves pilots o fan una prova de desalojamos el edificio, no? Doncs, en el cas que passi, un simulacre, gràcies, que no em sortia la paraula, un simulacre de com hauríem d'actuar tots de forma coordinada per no intervenir més. Entre tot això, sí que des del departament, com que ja faltava aquest punt d'informació que creiem que és clau, sí que hem creat una pàgina web on recollim on es poden adreçar les víctimes, tant per la informació que vulguin dels serveis que té el propi departament,
CONCAT també té un enllaç a l'oficina del terrorisme de Madrid, amb la idea després de crear una pàgina a nivell de la Generalitat de Catalunya on també hi hagin els serveis de salut, els serveis psicològics i altres serveis determinants, que això ho estem elaborant. Per tant, jo, per acabar, i així vaig ràpid, si entreu a la pàgina web del Departament de Justícia i aneu a Serveis als Ciutadans, teniu un àmbit que és l'atenció a la víctima, vale? Que teniu tota la informació de tota l'atenció que es fa a qualsevol víctima d'un delicte, i s'ha creat aquesta pàgina que és l'atenció a les víctimes del terrorisme. Vale? Teniu la llei de l'Estatut de la Víctima del Delicte, que també els reconeix tota una sèrie de drets. Es va crear en el seu moment per l'Estatut de la Víctima un servei d'informació i orientació gratuït amb un telèfon que funciona de dilluns a divendres de 8 a 10 del vespre, en el qual també van rebre moltes trucades. Perdó. També van rebre moltes trucades en relació als atemptats, i a més hi ha el servei de jurídica. Perdoneu, eh? Teniu també que es van posar a disposició els col·legis d'advocats i els serveis d'assistència jurídica gratuïta per tramitar totes aquelles ajudes que calguessin dels ciutadans. I a més, aquí a baix, teniu l'enllaç a les oficines a les víctimes d'actes terroristes, que és tot el desplegament dels formularis i les ajudes que ofereix aquesta Oficina Nacional de Víctimes del Terrorisme de Madrid, amb la idea d'això després desenvolupar-ho amb tot el que és la pàgina de la Generalitat de Catalunya. I seguim treballant sobre el moment. Si teniu algun dubte o alguna qüestió, moltes gràcies.